A Flix, Terres de l'Ebre, cap a les 11 del matí, s'ha constituït, a 100 metres del col·legi electoral, una taula de recollida de signatures en contra de l'acomiadament de treballadors d'una empresa. Immediatament s'ha pogut comprovar que els organitzadors tenien una autorització de la Junta Electoral de la zona, que havia considerat aquest punt d'informació no condicionava el vot i es trobava a una distància prudencial del col·legi electoral. A quarts d'11 del matí, al Col·legi Miquel Hernández de Sabadell, el president d'una de les meses va expulsar un dels vocals perquè mostrava signes evidents d'embriaguesa. A la població de Santa Oliva, al Baix Penedès, a 1:15, una persona ha dipositat el vot dintre d'una urna que no li corresponia, sense que hi hagi produït cap tipus d'aldarulls. Els Mossos l'han identificat i la Junta Electoral de la zona ha decidit que quan es faci el recompte de vots s'entregui un a l'atzar. Sí, faltó. No, el nul ja està. És un nul. Al Centre Cívic de Caldes de Montbui, Vallès Oriental, una persona que acudia a votar amb cadira de rodes ha caigut a terra i s'ha trencat un braç. A Barcelona, una dona de 80 anys s'ha desmaiat davant del col·legi electoral de la carretera de la Bordeta, Sants Montjuïc, i ha estat traslladada a un centre hospitalari. Esquerra? Sí, com 43. Finalment, recordar que la seguretat a Catalunya en aquesta jornada electoral estava garantida per 6.546 Mossos d'Esquadra i 1.915 policies locals. Més de 4.000 Mossos formen part específicament del dispositiu de seguretat Euro 2009. També cal afegir que el Cuerpo Nacional de Policia disposa de 1.131 efectius i la Guàrdia Civil de 1.730 agents. També hi ha el recolzament de 162 vigilants auxiliars de policia d'en diversos municipis. Bueno, considerem aquest nul perquè està tatxat. Aquest el considerem nul. Nul, sí, aquest és nul. Els Mossos d'Esquadra van donar servei a un total de 1.542 col·legis electorals. Les policies locals van cobrir 1.020 col·legis electorals i la Guàrdia Civil ho va fer a un col·legi. En 162 col·legis, el servei es va fer conjuntament entre Mossos d'Esquadra i les policies locals.
Bona tarda. En aquest moment ja s'ha acabat tot el recompte aquí a la Granada de les eleccions europees. Hi ha hagut una participació, 613 persones han votat, sobre un cens aproximadament d'unes 1.500, ha sigut un 41%. Això equival, traduït en vots a nivell de dos partits més importants, em podríem dir que el Partit Popular ha obtingut 50 vots, l'Esquerra Republicana de Catalunya ha tingut 85 vots, Iniciativa per Catalunya Verds 68 vots, el Partit Socialista de Catalunya 129 vots i Convergència i Unió 122 vots. Després hi ha els nuls i els altres partits més minoritaris. No? Bueno, cal recalcar que ha sigut una baixa participació i la jornada ha sigut, bueno, en tot moment ha sigut una jornada tranquil·la, molt amable, molt bé, vull dir, no hi ha hagut cap problema de cap mena i, bueno, i pràcticament doncs, en una hora de que s'ha tancat la taula doncs, ja es pot dir que la sortida doncs, ja està acabat i ara doncs, bueno, ja passar les dates on te correspongui perquè després les televisions pugui donar el resultat final. Res més, doncs gràcies per tota la gent que ha vingut a votar i bueno, fins a esperar a les pròximes. Molt bona nit.